Bona nit, és un plaer i un deure ser aquí amb tots vostès. Tal com m'han dit, dos poemes. El primer es diu Llibertat i escrit per avui. És un poema de 9 versos, és un acròstic, és a dir, que cadascun dels versos comença amb una dels fonemes o lletres del mot llibertat i diu així: la paraula navega amb sorpresa, la certesa s'amaga dins la nit, i el viure exigeix la subtilesa, boi sabent que és vital agafar pit. És cabdal no fer cas a qui ho esguerra, reciclatge valent de l'esperit. Tot patint amargor de la desferra, alguns somnis batuts són vertaders. Tot s'esdevé entre el cel i la terra. I el segon i darrer, un sonet, G. I. O. Gómez i Oliver, dedicat als meus pares, que diu així, i té molt a veure amb el que passa ara a Catalunya. Criat amb dos parlars, sé català, vells cants des del bressol, cuites de mare, taurí, valer flamenc de Marençà, costeja pels records del món del pare. Prou se'm presenta clar el meu tarannà, quan llisca el pensament a desiara, proclam ben fort el bany heraclitià enmig de llacs eterns d'idea clara. El cel de les paraules, vius afanys, no fan de la virtut natura humana. Les gestes dels humans blasmen enganys que haurien d'acabar de bona gana. Les coses tal com són, ja fa molts anys, sóc fill de malagueny i catalana. Moltíssimes gràcies.